Ens veiem diumenge a les urnes. Votarem el diumenge. Quina zona vol cobrir? Si algú no sap quina zona anar a cobrir, des de la carpa en Jordi Ponce i la Sílvia us explicaran, us suggeriran alguna zona que ens interessaria que es pogués anar a cobrir. La idea és que al cap d'una hora, hora i mitja, tothom torni a ser aquí a la plaça per acabar amb el vermut i tot plegat. Ara, si de cas, doncs, fins a les 11:05 acabem de conèixer-nos, mirem d'anar muntant els grupets i després començarem a repartir. Gràcies per tot. Jo no tinc cap dubte i el meu poble crec que tampoc. Ens veiem diumenge, 1 d'octubre, a les urnes. Tenim les penes per estimar-la, cantem i allò d'on des de la formar del combat. Tenim els braços per defensar-la, cantem i respondrà la nostra llibertat. Benvinguts a tothom, als particulars, a les famílies, a les entitats del pacte local pel referèndum, als partits polítics, algun policia que potser està per aquí vigilant-nos, perquè si no, no sé què faran tants de dies. Benvinguts, començarem ara l'encartellada. La idea és, ja ho sabeu, que ara sortim tots a encartellar, si algú es queda a la plaça no pateixi que tindrà activitat també, però que sortim a encartellar i que d'aquí una hora, hora i mitja tornem a ser a la plaça per fer el vermut.
La Sílvia us explicarà una mica com farem el repartiment dels cartells. És molt senzill, ja ho heu vist, estem preparant paquetets amb 10 pòsters diferents. Creiem que amb la quantitat de gent que som es poden fer grups nombrosos, de 4 o 5 persones. Us donarem un parell, potser, de paquets a cada grup i us suggerirem alguna zona de Badalona. Òbviament, cadascú que vagi on vulgui, però ens interessa que sigui tota la ciutat la que quedi empaperada. Per tant, intentem organitzar-nos una mica, que no tots ens quedem per aquí als carrers del voltant. Allà us donarem algun suggeriment d'on podem anar i quan hagueu acabat, si voleu venir, doncs en veniu a buscar més, ens donem més i a la 1 ens trobem tots aquí. Hola, el diumenge ens veiem a les urnes. Diumenge ens veiem a les urnes. Diumenge ens veiem a les urnes. El diumenge ens veiem a les urnes. Diumenge tothom pel referèndum, tothom per la democràcia i pel sí, per un bon país. Diumenge votarem. Diumenge votarem. Votarem. Pugui pujar a enganxar cartells cap a Riera de Sant Joan, tirant cap a Lloreda, per entendre'ns. Tenim un grup de ciutadans que estan pintant una part de la paret aquella de l'antiga fàbrica de l'Estrella, on hi ha el dipòsit d'aigua. Ens demanen que col·laboradors seran benvinguts també per allà. I l'altra cosa que us sapigueu, el centre excursionista acaba de muntar un bote fantàstic a sota la creu de Montigalà que es veu des de la B20 perfectament. Diumenge votarem! Escolta una cosa. Bon dia. Direm uns quants poemes. En principi, Paco Parés, Colom Ariel, Latino i Poble. I serà veure el teu poble, i seràs per sempre poble. El diumenge votarem. Per tant, avui els tornaré a repetir unes coses que ja deia fa 50 anys. Tenim un pilot de coses per començar i no tenim por. Tenim un pilot de paraules per a cridar i no tenim por. Tenim un pilot d'esperances en el nostre braç i no ens acovardim davant tanta por i tanta misèria. Si substituïu la paraula pau per la paraula democràcia, podria estar escrit avui mateix. Han submergit la pau en un pou fosc i brut, d'on no surt ni un lament ni un cant. Han escampat la pau pels aires com si fos ja pols de nosaltres, morts. Han desat la pau al racó de les paraules buides, toves, foradades. N'han fet només una paraula, com tantes d'altres. N'han fet tan sols una paraula, sense sentit. Sí. Bon dia. Saludeu tots així, que els catalans abduïts a partir d'ara saludarem així.
El poeta badaloní Valentí Soler no ha pogut venir avui i m'ha deixat aquest poema perquè us ho llegís. Es diu Badalona, 24 d'octubre de 2017. Aquesta tardor ve la primavera i ja se sent flairar la llibertat. Som fills d'una terra que ha estat sotmesa i d'un poble que ha estat humiliat i s'han passat massa fels, massa temps, però que mai n'ha perdut la dignitat. Aquesta tardor ve la primavera i ja se sent flairar la llibertat. El dia 1, el poble alçat amb vots ens dirà el camí que cal seguir i n'estic cert, serà un camí de pau i treball per tenir un món millor. Aquesta tardor ve la primavera i ja se sent flairar la llibertat. La nostra terra no serà sotmesa, ni el poble mai més humiliat, perquè hem après la força del nombre per defensar l'interès del comú. Aquesta tardor ve la primavera i ja se sent flairar la llibertat. No. Vostè creu, senyor Mariano, que la llibertat és un dret fonamental? No. Però vostè deu pensar que hi ha persones a part de vostè que tenen dret a ser lliures. No. Ni una mica? No. Però quan naixem, tots som iguals. No. Si la seva dona fos de Figueres o de Sant Just d'Esvern, l'estimaria? No. Vostè és partidari que tothom que vulgui pugui menjar pa amb tomàquet? No. Vostè respecta els drets humans? No. Adéu, senyor Mariano. Adéu, Espanya. No. Salut. Bon dia. Poema de Salvador Espriu que dedica a la memòria de Pompeu Fabra, mestre de tots. Bevíem a globs aspres vins de burla, el meu poble i jo. Escoltàvem forts arguments del sabre, el meu poble i jo. Una tal lliçó hem hagut d'aprendre, el meu poble i jo. La mateixa sort ens uní per sempre, el meu poble i jo. Senyor, servidor, som indestriables, el meu poble i jo. Tenim la raó contra bords i lladres, el meu poble i jo. Salvàvem els mots de la nostra llengua, el meu poble i jo. A baixar graons de dol apreníem, el meu poble i jo. Davallats al pou esguardem en l'aire, el meu poble i jo. Ens alcem tots dos en encesa espera, el meu poble i jo. I en Popeu, oh benvinguts, passeu, passeu, ara ja no hi falta ningú. El diumenge votarem. Companyia i ens vol dir 4 paraules. Gràcies, Lluís. Bon dia a tothom. 4 coses molt curtetes. La primera és que em sento molt orgullós de pertànyer a la nació catalana. La segona, que ens ha costat molts anys, però també per primera vegada molts anys, un govern ha estat capaç de donar la paraula al poble, i ja la tenim. En tercer lloc, donar les gràcies a l'alcaldessa de Badalona pel seu comportament democràtic.
I en quart lloc, germans, l'1 d'octubre votarem. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba i ens podrem alliberar. Però si fa molt temps ja, les mans se'n van escorxar i quan la força se me'n va, ell és més ample i més gran. Ben cert sé que està podrida, però és que sisè pesa tant que cops la força m'oblida. Torna'm a dir el teu cant si estindem tots ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba i ens podrem alliberar. Se están politizando los sentimientos de la gente. No soy muy creyente, pero tengo fe de que algún día con mis ojos lo veré. Despierta los sentidos, corre, sale y lucha por tus derechos, enciendo aquí la mecha. Cabezas al estilo la francesa. Vull viure en un país que no sigui racista, vull viure en un país que no sigui capitalista, vull viure en un país que no sigui... Escolteu, tanquem aquí l'acte, fem el vermut tranquil·lament. Recordeu un parell de coses. No difondre rumors, no difondre rumors. Hi ha gent que ens vigila, n'hi ha que ens vigilen des de molt amunt, des d'un quart pis i tot, ens han estat vigilant molta estona tot el matí. Tenim ganes de que les coses vagin bé. Per tant, no difondre rumors, estar alerta al canal de Crida Democràcia que trobeu al WhatsApp i que gairebé tots ja controleu, i somriure, civisme i fins al dia 1 que ens veurem a les urnes. La festa al final segurament la farem a la plaça també, però això ja en parlarem. Ciutadans, ens veurem diumenge que ve a les urnes. Perquè les urnes no es persegueixen, s'omplen. Ens veiem l'1 d'octubre. Parlamento de parásitos debemos purgar. No quiero vuestra transición, tampoco vuestra compasión. Libertad de expresión, un estado sin Borbón, un estado por nación. Independencia, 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 independencia.